L'estil de vida és molt estressant, és un món molt competitiu, vivim pendents del temps, vivim pendent d'agendes, tenim moltes més obligacions i llavors això fa que la gent vagi més estressada i també tenim menys capacitat de resistència, en part per això. Per la banda de la influència dels laboratoris farmacèutics en la promoció dels seus productes, com per la banda de diagnòstics, es va patologitzant, diguem-ho així, situacions que abans es consideraven normal i es va medicalitzant. La depresión tendría componentes que son más tolerables en una mujer que en un hombre, mientras que las mujeres sois más capaces de expresarlo y por lo tanto, como sois más capaces de expresarlo, sois más capaces de pedir ayuda y vais a los servicios de atención, se detecta en mayor medida en mujeres. En els centres de salut mental sempre, cada any, tenim 60% de dones, 40% d'homes. La depressió és més comuna a la dona perquè la dona té un sistema emocional més complexa que l'home i per tant més espatllable, diguem, que el de l'home. És una màquina més, diguem, si ho vols dir així, més sofisticada. Hi ha un problema de temps. Els metges capçaleres estan lluitant per tenir 5 minuts per poder atendre cada pacient. Vull dir que, i això és un abordatge que requereix temps, que la persona s'expressi. Posat tot el pes a la primària, quan en realitat, clar, a la primària és on hi ha menys temps i menys recursos. El problema és tan gran que li estem donant una solució per poder abastar tothom, però llavors abastem amb molt poca profunditat. Yo no niego que el recetar evidentemente crea una mejoría inmediata, pero los esquemas mentales, ¿no? la manera de funcionar a que a esta persona la ha llevado a estar deprimida no cambia. Nuestras grandes estrategias para que esta persona por sí misma pueda enfrentarse al malestar que está sufriendo. Un suport psicològic que podria ser suficient en alguns tipus de depressió que no són tan greus. A día de hoy, el tratamiento más eficaz y efectivo contra la depresión es el tratamiento psicológico. Otra de las soluciones son los grupos de ayuda mutua. Una depressió lleu te'n pot sortir utilitzant recursos, fent exercici, intentant no tancar-te, intentant no pensar tan negativament, tu pots sortir-te. Clar, si el professional no apel·la a aquests recursos i directament et dona una cosa perquè te la prenguis,